companyia elèctrica d'Arma, que aquest any complia 30 anys, ha tornat al so mediterrani, acompanyats de la cobla mediterrània. Una formació amb la que ja van compartir un concert memorable al Palau de la Música Catalana l'11 de setembre del 1981. Doctor Calypso, la banda dels sons jamaicans i de l'esca més aclamada del panorama estatal, ha estat el concert del CAS 2006. L'aportació dels Països Valencians, en aquest cas 2006, ha vingut de la mà de la Gossa Sorda. Que ha estat acompanyada d'en Feliu Ventura.